en aquest tràiler d'aquesta tercera temporada podem entreveure alguns dels problemes amb els que es trobarà la Valèria i les seves amigues. Abans de tot, però, per aquells que no segueixen la sèrie, per què haurien de veure aquesta sèrie? Jo crec que al final, per mi, el punt fort de Valèria és el grup d'amigues. Al final sempre ho diem, que evidentment és una comèdia romàntica i l'amor té molta presència en totes les trames, però per mi la millor història d'amor al final és la de les amigues. Nosaltres, a part, les quatre som, gràcies a la sèrie, ens hem fet molt amigues a la vida real, temporada rere temporada. I es nota a la sèrie. No? Sí, per això. Jo crec que és una cosa que suma molt a la ficció i que al final travessa la pantalla, totalment. T'he dit, no t'ho diré dins d'antena, però sí, perquè sí. Jo ho reconec, jo no la veia, la sèrie, però havia de fer aquesta entrevista, dic, va, anem a mirar-la, la sèrie, i m'he enganxat com un boig, com un loco. La darrera nit m'he passat mirant tota la primera temporada, aquesta nit caurà la segona. Que bé! I demà demà pots començar la tercera. Demà ja la tercera. I et deia, ostres, a mi em recorda una mica la versió espanyola una mica de Sexo en Nova York, però també una mica de Bridget Jones. Totalment. Jo crec que la sèrie al final, evidentment, a nivell estètic, té una cosa molt aspiracional. Vull dir, molta gent ens parla de com anem vestides, els looks, totes tenen un armari, que ja m'agradaria a mi tenir un armari d'alguna de les protagonistes, perquè és fort. D'elles i d'ells. Home, és un armari que, penso, tenen, tota una nau industrial llogada, perquè això no t'hi cap per un pis normal. Però la sèrie té, una cosa que podria recordar molt a Sexo en Nova York, que és tota aquesta cosa més aspiracional, però després els personatges són molt humans i l'amistat que reflexa és molt imperfecta, elles són molt imperfectes, entren de vegades en bucles de coses que diries, noia. Però també ella està al grup d'amigues per treure-les d'aquests malentesos o d'aquests llocs on es fiquen, per treure-les del pou. Una sèrie basada en aquests llibres d'Elisabet Benavent. T'has llegit els llibres o no? Mira, merda. No. A veure, però un moment, té una explicació. Jo em vaig començar, quan jo vaig fer el procés de càstings, abans de començar a rodar la primera temporada de tot, quan ens van agafar nosaltres com a actrius, jo em vaig llegir el primer llibre. Perquè jo no els coneixia, els llibres. Tinc moltes amigues que se'ls havien llegit, però jo la saga no la coneixia. I em vaig llegir el primer llibre, em vaig enganxar, em vaig començar a llegir el segon, però llavors em van agafar i em van arribar els guions. I sobretot la primera temporada és veritat que s'assembla amb algunes coses al llibre, però en altres no tant. I per no fer-me un lío, vaig decidir, em centro en els guions. I llavors he anat sempre com a destemps. De fet, ara, mira, sempre ho faig, com per... O sigui, ara que hem acabat la tercera, hi ha un quart llibre, em vaig comprar el quart llibre per començar-me a llegir. Tercera temporada, que s'estrena tot just demà. Sí. Ens en pots fer 5 cèntims de què veurem o no? Sí, una miqueta per sobre. Veurem les amigues a tope de tornada, veurem que la Valèria segueix amb aquesta cosa, amb aquest lío que tenen etern amb el Víctor, amb aquest enganxe, no?, que al final intenten definir la relació, però sempre la defineixen fatal, i jo crec que és una mica el gat i la rata, que és com, no puc viure sense tu, però tampoc puc viure amb tu, i segueixen amb aquests problemes. Apareix un nou personatge dins el món de la Valèria, que és el Bruno Aguilar, que també la portarà molt de cap, i que haurà de prendre bastantes decisions. Jo, el personatge de la Carmen, al final està organitzant una boda, no és fàcil. La Puri, la seva sogra, no li posarà fàcil. I a més, hi venen sorpreses. En aquesta trama venen... Hi ha sorpreses, eh? Sí, hi ha girs, que no puc explicar, però venen cosetes, que encara ho complicarà més tot. Sí. La Lola, al final, crec que intenta buscar tenir per fer una relació sana i es troba amb una persona que és meravellosa, però que té algun hàndicap important que la posarà una mica entre l'espasa i la paret. I la Nerea segueix intentant créixer a nivell laboral i, a més, trobar una parella per internet, i tal com està el mercat ara mateix, no és fàcil. Ara ho parlàvem una mica com són aquestes 3 temporades o en què es basa la sèrie, per tant no et preguntaré on rau l'èxit de la sèrie, perquè jo crec que està molt clar on rau l'èxit d'una sèrie com aquesta, però com has notat tu l'èxit d'una sèrie com aquesta? Al final, clar, o sigui, sobretot per la resposta de la gent. Nosaltres, quan es va llançar la primera, no sabíem si això veuria algú o no. A més, es va llançar al mig de la pandèmia, que era fort. O sigui, es va llançar, crec que era juny o maig de 2020. Estàvem que no sabíem si el món s'acabaria. Aleshores era com una situació molt estranya i vam començar a tenir una llau de missatges. Clar, és una sèrie que s'emet a 190 països. Déu-n'hi-do. Jo avui ho pensava i pensava, clar, és que tot el que jo he estat rodant mesos, demà ho veuran a 190 països diferents, de cop. I es nota molt a nivell... Ho vius amb pressió, això?
Mira, intento oblidar-me molt quan estic rodant, perquè si no no seré capaç de dir una línia darrere una altra, perquè clar, no, perquè penses, si això va veure tanta gent, et fas caca a sobre. Sí, és veritat. Sí que és veritat que durant la promoció comences a ser més conscient i després quan surts al carrer és molt bonic quan per aquí, per Barcelona, et trobes a turistes, sobretot a l'estiu, que Barcelona s'omple de turistes, i que et diuen, escolta, venim de Brasil, ets la de Valèria! O jo què sé, me'n vaig anar de vacances a Roma amb uns pares i de sobte... en italià, no sé italiano, t'ho sabria dir, però em van dir en plan, tu ets de Valèria, i penses, ostres, clar, és que ho veu molta gent del món. És fort. Que heavy. Sí, impressiona. Anem a l'inici de tot. Com et va arribar la proposta, tu, per participar en una sèrie com Valèria? Per un càsting. Com t'arriben... Tal qual, Sí, els meus representants em van convocar per fer un càsting, per fer un personatge de Carmen. És veritat que sempre vaig fer de vegades, comences fent un càsting per un personatge, després acabes fent-ne un altre. Però sempre vaig fer, crec que 3 càstings diferents, o sigui, va ser un procés de selecció llarg, sempre per fer el personatge de la Carmen. Sí, ho tenies clar, Bueno, ho tenien clar ells. O ho tenien clar, exacte, qui et van fer participar al càsting. Sí, ho tenien clar, suposo que sí. Ho dèiem que en aquesta sèrie sou 4 amigues, les protagonistes, i em dèieu, sí, hem creat un vincle d'amistat. Us coneixíeu d'abans? Jo amb la Diana sí, perquè les dues som de Barcelona, i vivim a Barcelona i ens coneixíem del final. El mundillo del teatre i dels actors a Barcelona tampoc és tan gran i t'acabes coneixent amb tothom, però no érem amigues perquè havíem coincidit molt poc. I amb les altres dues, amb la Teresa i la Silma, que viuen a Madrid, no. I va ser com un enamorament molt ràpid, ha estat sempre molt fàcil. I ara ja també, clar, són 3 temporades, hem passat moltes hores juntes, ens han passat moltes coses juntes, que al final és veritat, un rodatge és molt intens i t'uneix molt. I ara mateix som família. Uns rodatges i una sèrie on també s'hi veuen moltes escenes de sexe. Sí. Això costa? Depèn. Hi ha escenes més fàcils que altres. Depèn. Jo tinc la gran sort que les escenes de sexe al final les he fet sempre amb el Juan Lu González, que és qui fa el personatge de Borja, que me l'estimo infinit i que al final sempre ho ha fet tot molt fàcil. Són moments on et sents molt vulnerable al final, perquè estàs en boles literal. Sí. Aleshores, bueno, ajuda molt que la direcció de la sèrie, que producció... Bueno, que tothom t'ho posi el més fàcil possible. I també que el company que tens t'ho faci fàcil. I amb el Juan Luis és que és molt fàcil i molt gustós. Per tant, ja no dic en aquesta sèrie, però al llarg de la teva trajectòria t'ha arribat algun moment de dir no, jo això no... Sí. Sí, El que passa que no sempre... Jo he pogut dir no, i després se m'ha dit sí. I tu menges amb patates. És bèstia, Ja. Aquest món. Sí. Parlàvem, no sé si has tingut l'oportunitat de veure-la, però ara me'n recordava que no fa gaire venien també les germanes Vilapuig, sí, que van fer Self-Tape, sí. Que és una passada de sèrie, no també, de veritat. No l'he pogut veure encara. Doncs mira sí, ara quan tinc una mica de paró... Sí, tothom ho diu. I parla precisament d'això, entre altres temes, però parla precisament per això. Encara està molt cosificat el paper de la dona en el món de la imatge, de les sèries, de l'audiovisual? A mi m'agradaria pensar que no. Crec que cada vegada almenys es veuen cossos més diversos. Sí que és veritat que la paritat entre nosaltres en Valèria ho hem aconseguit. Ho hem intentat, no sé si sempre ho hem aconseguit. Hem fet el que hem pogut. Però és veritat, però al final la quantitat de nus que tenim nosaltres no s'equipara a la quantitat de nus que tenen ells. L'exposició no és la mateixa i sí, jo crec que encara ens queda feina per fer. Al final estem parlant d'una sèrie que parteix d'una novel·la que escriu una dona, sí, de 2 dones que en són les directores, sí, de 4 dones protagonistes i tot amb visió femenina. Ja era hora, no? Sí. Home, està bé que les dones cada vegada en tinguem més... Sí, que ens puguem anar fent un lloc dins la indústria, perquè al final hi ha dones molt bones que es mereixen tenir veu, no? Al final crec que és necessari que s'equipari. Això comença a passar també en el món del teatre o costa una mica més? Depèn. Crec que costa igual que l'audiovisual. Al final crec que les professions tècniques costa més encara perquè hi ha un cercle més tancat a nivell masculí. Després cada cop hi ha més directores, tant de bo cada cop hi hagi més directores al capdavant de teatres, perquè també costa. Bueno, estem com intentant trencar el sostre de vidre aquest típic. A veure si s'aconsegueix. Ara parlàvem de televisió, de teatre. Deixa'm preguntar-te també què ha significat pel món audiovisual també i per les arts escèniques que apareixin plataformes com Netflix. Jo crec que o sigui, almenys jo com a actriu, per mi té coses bones i coses més dolentes, però en general jo crec que almenys els actors ens ha beneficiat, en el sentit de que és un món molt precari, és un món on hi ha poca feina i hi ha molta gent que s'hi vol dedicar, i al final les plataformes han obert uns canals a l'hora de donar feina, de crear ficcions, de crear llocs de treball que abans no existien. Vull dir que al final abans hi havia les plataformes, no? Vull dir, hi havia TV3,
4 canals més a nivell espanyol i el teatre, per de comptar. I són molts actors i molts directors. Vull dir que a nivell d'indústria crec que l'ha ajudat a créixer. Sí que és veritat que cada vegada costa més que la gent vagi al teatre, cada vegada costa més que la gent vagi al cinema. Per mi aquesta seria la part de dir està perfecte, però llavors molaria que nosaltres com a espectadors no ens quedéssim només al sofà de casa. Va, seguim parlant d'aquesta tercera temporada tan esperada de Valèria. Quan us arriben els guions de la tercera temporada, ara em deies, hi ha gir sorpresa, que no us explicaré perquè val la pena que els gaudiu des de casa. Què és el primer que penses quan llegeixes el guió? A mi m'agrada molt, per exemple, ja en el guió, a mi la banda sonora de Valèria m'agrada molt. Uau, és guai. Us ho anava a dir després, però ja t'ho dic ara, és flipant la qualitat musical que hi ha a la sèrie. És guai. I hi ha els guions, moltes vegades a dalt de tot de l'escena i et posa quina cançó sonarà. Hi ha algunes que canvien, però moltes es mantenen del guió original. I el que faig sempre és fer una primera lectura i em vaig fent una llista de Spotify amb totes les cançons que hi ha dins el guió. I la veritat és que és una primera lectura sempre molt emocionant, perquè és com... Et va sorprendre o no? Sí, algunes coses sí. Hi ha algunes coses que ja sabia que passarien, però clar, una cosa és saber-ho i l'altra és veure com realment, com està dialogat, com els hi passa, què senten els personatges. Ja rius molt, hi ha escenes molt divertides, i després també t'agafa el cangueli de dir, bueno, vale, això està escrit, tot molt bé, però a veure com es fa. Ara com ho faig? Però sí. En aquesta temporada, la relació de les 4 amigues serà més forta que mai? Sí. Sí? Jo crec que sí. Sí, jo crec que es treuen més que mai les castanyes del foc. Crec que es diuen més les veritats que mai, perquè de vegades tu pots ser molt amiga d'algú i de vegades hi ha veritats que costen de dir i que costen de sentir. I crec que s'arremanguen més que mai i que donen cops a la taula al final, crec que sí. Més que en temporades anteriors. No sé si en aquest sentit també és una sèrie que enganxa tant, perquè les relacions d'amigues dones, normalment, són molt més obertes, es parla molt més del que li passa a cadascuna a la vida que les relacions entre homes. I això es nota molt a la sèrie, també. Sí. Hi ha pocs homes que parlin entre ells sobre els seus problemes. Penso, quina pena. Perquè jo sense les meves... Homes del món, si us plau. No, total. T'ho juro que penso, com ho fan? Però perquè jo sense les meves amigues estaria morta. Vull dir, no morta, però no ho sé, però tindria atacs d'ansietat. Sí. Vull dir, jo el poder agafar el telèfon i dir, Marta, poder estar estona buidant i que l'altra persona que et coneix millor que ningú poder dir tot, a mi em sembla vital i necessari. T'ho juro que no sé com ho fan. I les amigues de Valèria, evidentment, ho posen molt en pràctica. Sí. També crec que és una amistat molt bonica, perquè estem acostumats a vegades a tractar la relació entre dones i també entre actrius. Nosaltres ja la promoció, tal, la gent es sorprèn que siguem tan amigues. Però perquè s'acostuma a relacionar molt la relació entre dones com una relació de competitivitat. I crec que és molt bonic ensenyar que em sembla absurda la competitivitat, que és que com més juntes, millor. Això passa també en els càstings, ara que ho comentàvem? Jo no m'hi he trobat. Al revés, mira, o sigui, fa poc vaig anar a fer un càsting a Madrid i em vaig trobar una amiga que és actriu i ella just sortia de fer-lo i jo entrava. I va ser molt bonic perquè em va dir, Paula, molta merda! I jo va ser com, hòstia, igualment, tal. Vull dir que al final, si no m'ho donen a mi, prefereixo que li donin la meva amiga que la conec, no? Vull dir que també em sembla absurd. Evidentment que competeixes, però l'actitud crec que ha de ser molt positiva. Després d'un èxit d'una sèrie com Valèria, has notat, però, que t'arriben més càstings, més propostes? Depèn del moment. O sigui, sí. Són onades, com amb aquesta professió tots són onades. Sí, una mica més la veritat dels que m'arribaven, sí. Parlàvem de la qualitat musical de la sèrie. Clar, jo hi ha una cançó que els he dit, sisplau, busqueu-me-la ara, perquè vaig riure tant. No, saps que no me'n recordava? Dic, s'han equivocat, això no sona Valèria. I sí que sona, sí que sona. Al final del jardín dic, sí que sona, sí. Perquè sí que és veritat que hi ha escenes de sexe, però també es busca molt aquesta sensualitat còmica que tenim tots per
per la quotidianitat. No aquell sexe perfecte. És que el sexe perfecte, no sé, jo crec que no existeix. Vull dir que crec que al final el sexe és un lloc... El del copet, eh? Clar, vull dir que és un espai on estàs molt vulnerable, no?, davant de l'altre, i que es produeixen moltes situacions còmiques, no? Vull dir, és un espai on poden haver-hi moltes situacions absurdes, i crec que és bo jugar-les per ensenyar un sexe més real. És una tragicomèdia, la sèrie? Jo crec que sí. Sí, perquè crec que sempre regna el to és un to de comèdia, però al final els personatges viuen en alguns moments... Sí. I en aquesta tercera temporada... La vam, perquè nosaltres la tenim abans i ja l'hem vista. Ens la va passar a Netflix fa un parell de setmanes i vam poder fer un visionat. Jo vaig plorar ja rodant-la. Ja rodant-la ploreu, també? Sí. Amb el capítol 8, molt. Va haver-hi una seqüència que vaig pensar, és que no l'acabarem. Tothom plorant, però amb moc, les maquilladores anaven boges i era com, perdó, és que no puc parar. Clar, la tercera temporada de Valèria, que és la darrera també. Sí. Per tant, ja l'heu deixat de gravar. Sí. Com va ser el rodatge de l'últim capítol? Doncs mira, et parlo d'això, perquè sí, clar, és que no puc dir res, però ja passa una cosa a l'últim capítol que és molt bonica, i que va ser molt bonic perquè està fet en format videoclip i tu veus que els personatges parlen, però no se sent l'àudio, hi ha una cançó a sobre. I la directora ens va dir, no digueu text, no improviseu sobre els personatges, sinó digueu-vos a vosaltres què us diríeu com a amigues de veritat. Paula, Diana, Silma i Teresa. I clar, vam començar a parlar de la nostra relació, tot el que havíem viscut durant aquests 3 anys i tal, i no podíem parar de plorar, va ser, bastant apoteòsic. Clar, si parlem amb ella, amb Paula Màlia, que acaba de rodar aquesta tercera temporada de Valèria i que podreu veure a partir de demà a Netflix, però Déu-n'hi-do l'any, abans ho comentàvem, Intens. Molt contenta, molt agraïda i molt feliç. Eufòria, sí. La maledicció al Teatre Lliure, sí. Valèria, sí. Has estat a Madrid fent la importància de ser franc al Teatre Espanyol. La importància de ser franc. I ara començo, just ara, d'aquí una setmana i mitja, començo 2 projectes audiovisuals, el que passa que encara no puc dir què són, perquè encara res. És que no sé, és una sèrie i una pel·lícula, però no puc dir res més. Ho deixem en sèrie i en pel·lícula. Clar, no puc dir més encara, perquè no s'ha anunciat. Però com es gestiona tot això? Perquè, clar, quantes hores té un dia de Paula Màlia? Moltes. I portant molt bé l'agenda. Per mi, em vaig comprar una agenda enorme aquest any, perquè vaig dir, necessito com veure la setmana per organitzar-me. Al final, treballant amb la màxima planificació possible, també per poder... doncs aquesta setmana la tinc a tope, però haig de trobar moments per estudiar el text de les setmanes següents, per preparar-me els exercicis d'eufòria, per, al final, planificant el màxim possible. Eufòria, com ho estàs vivint? Molt bé. T'ho has passat bé? Molt. Mira que a l'inici em feia una mica de susto, perquè al final jo soc actriu, jo vaig donar classes de teatre fa temps, però no havia estat mai coach en un format televisiu, vull dir, tot això per mi és super nou. I m'ho estic passant molt bé, o sigui, l'equip de Veranda t'ho posa, i el de TV3 t'ho posa tot molt fàcil, els concursants són encantadors. Vull dir que em feia por trobar-me algú que em digués, mira, jo soc cantant, a mi no em liguis amb improvisacions i coses rares, i zero! I crec, no sé, s'està forjant una relació molt bonica. Jo ara ja que queden... Demà és la semifinal i ja la final, queden 2 programes. Estic ja, que demà en marxen 2 i estic ja una mica taquito. Vius amb nervis, també? Sí, perquè ara ja no vols que marxi ningú. Però perquè ara ja és personal. Vull dir, ara ja és que... Vull dir, que sí, que no sé, podries que guanyessin tots. Passo a preguntar si hi haurà tercera edició d'Eufòria, però repetiràs? No ho sé. Quasi cola. No sé si hi haurà tercera edició, no sé si jo hi seré, i també, no sé, espero que m'hi vulguin, no ho sé, i si no, jo també, a veure si puc, perquè també la meva agenda no és fàcil. Més cosetes d'Eufòria, va. Tens preferit o preferida o no? Per això, a veure, és com dir, qui estimes més, el teu pare o la teva mare? Vull dir, hi ha gent... T'ha farteta, la pregunta? Clar, és que... T'han fet... Sí. És que s'ha notat molt. Però perquè, al final hi ha concursants amb els que t'entens. Tots tenen alguna cosa, al final. Hi ha alguns que et mires molt perquè com a artistes et semblen espectaculars, n'hi ha d'altres que també et mires molt la seva entrega a l'hora de treballar, n'hi ha d'altres que a les classes et pixes de riure amb ells i amb les propostes que et fan. Vull dir, al final, ara ja estic, t'ho juro, molt enamorada de tots. De moment que la teniu fent Valèria, la Paula Màlia, juntament amb la Diana Gómez, que també és actriu protagonista d'una sèrie com aquesta.